Molt bona nit, benvinguts a la jornada de Canal Terrassa Vallès. Encara no ha finalitzat la nostra temporada, sí que ho hem fet en algunes disciplines i també en alguns esports. Nosaltres, però, el que farem és repassar el que s'ha produït el cap de setmana, que encara hi ha coses, encara hi ha alguna competició poca, però sí que hi ha, pel que fa a campionats nacionals o estatals, però en qualsevol cas sí que hi ha hagut algunes competicions i alguns esdeveniments importants que volem repassar i que volem explicar. També hem de parlar de novetats, de fitxatges, d'altes i de baixes en diversos esports. Començarem parlant de waterpolo, perquè sembla que hi ha alguna, o podria haver-hi alguna novetat, i acabarem doncs parlant també d'atletisme. Ho farem amb el Joan Gutiérrez i amb l'Àngel Cárdenas, els quals ja saludo. Àngel, Joan, benvinguts a la jornada. Bona nit. Hola, bona nit. La temporada va finalitzant, ja fa dies que ho anem dient això, però encara hi ha alguna, s'està disputant alguna competició. També és època de mercat, mercat d'estiu, mercat de fitxatges, d'altes, baixes. Si us sembla, comencem parlant de waterpolo. La setmana passada, precisament aquí en aquest programa, dèiem que no hi haurien novetats, en principi, ni l'equip masculí del Club Natació Terrassa de waterpolo ni l'equip femení. Però sembla que, bueno, i veurem el que passa d'aquí a que comenci la temporada, sí que pot haver-hi alguna novetat, Joan. Sí, estem en imatges de Michel Dekonov, el porter del Club Natació Terrassa, el porter polonès, que podria, parlem en condicional, ser baixa. A hores d'ara, el que sabem, pel que hem pogut veure... Què fa pensar que deixaria la disciplina del Club Natació Terrassa? Sí, recordem que Michel Dekonov... Però no hi ha resignat. No, la qüestió és que Dani Nadal ja ens va comentar que tothom continuava, però sembla ser que Michel Dekonov ha rebut una important oferta d'un club hongarès, en la qual cosa podria marxar i arribar aquest jugador. Iñaki Aguilar, el porter internacional de la selecció espanyola, porter del Sabadell les darreres dues temporades, en la qual cosa es podria haver-hi aquest canvi a la porteria del Natació Terrassa i Iñaki Aguilar ocupar el lloc de Michel Dekonov. El jugador, Iñaki Aguilar, no ha desmentit que evidentment hi ha hagut un contacte amb el Club Natació Terrassa. De fet, ell ja va fer públic que deixava el Sabadell i que tenia dues ofertes de clubs catalans. Un era el Terrassa i evidentment que ell no l'ha assegurat, però sí que ha reconegut que hi ha hagut aquest contacte i que podria estar molt a prop del Club Natació Terrassa. Estem a l'espera de que Michel Dekonov decideixi o no acceptar aquesta oferta d'Hongria, però tot sembla indicar, si no hi ha cap canvi en les darreres hores, que Michel Dekonov marxaria fora i arribaria Iñaki Aguilar. Però haurem de veure quina és la posició o com es pronuncia el Club Natació Terrassa, que de moment ni ha desmentit que no és veritat, considera que sí, que hi ha hagut aquest contacte amb Iñaki Aguilar i que Michel Dekonov té sobre la taula aquesta oferta. Però hem d'esperar a veure que es pronuncia el club oficialment, que fins ara no ho ha fet. Un jugador que, internacional, 3 lligues, 5 copes del rei, una copa lent, és més que un porter de garanties. Sí, no sé, fins i tot és un plus, no? Fins i tot per la natació. Sí, home, tothom sap que Michel Dekonov té una fitxa alta i si tenen aquests diners, entre cometes, per poder pagar un porter amb garanties, aquest és Iñaki Aguilar, un porter de la selecció i que ha guanyat amb el Barcelona títols de lliga, de copa del rei, el títol aquest europeu de la copa lent, i també amb el Sabadell, recordem que ha sigut un campió de Lliga aquesta temporada i l'any passat va guanyar la Copa del Rei amb el Sabadell. Recordem que el Sabadell està fent una... No, què anava a dir? I algú pot pensar, bueno, però per què Aguilar ara pot anar a la connotació Terrassa? O ha dit que deixa el Sabadell per anar al Terrassa? Senzillament per una qüestió econòmica de l'equip masculí del Sabadell. Ara mateix el Sabadell no té o no segueix el mateix entrenador fins ara, com és Gavi Hernández, també... Hi ha la marxa d'Iñaki Aguilar i tot sembla indicar que fins a jugadors com és Vilen Piralkov, que recordem que va marxar a Sabadell l'any passat, podria acabar sortint també del conjunt sabadellenc. Són algun dels jugadors, també es parla d'Estrany, que podria marxar també del Sabadell. Ja dic, hi ha tota una, sembla ser, renovació a la plantilla del Sabadell, sobretot marxar els jugadors amb les fitxes més altes del club de Sabadell, que recordem que té un expedient de regulació o d'ocupació que està afectant a tot el club, no només als jugadors, sinó a tots els treballadors. Bueno, alguns suposo que no deixen de ser també treballadors del club, siguin jugadors o siguin empleats amb altres tasques. Dic això perquè parlaves de Piralkov, el Natació, si firma aquest porter és perquè marxa un. Fins ara no volia fer canvis. Això pot provocar que es replantegin canvis en quant a jugadors? O la decisió està presa, Àngel?
Jo crec que no hi haurà gaires canvis, o sigui, jo penso que la política de... És a dir, ara s'haurà una oportunitat... La política del Club Natació de Terrassa és d'austeritat, o sigui, en tots els sentits, o sigui, que en aquest sentit jo penso que fer una despesa per fitxar i reforçar l'equip no es farà. Ah, una altra cosa és el fet que Michel Diakonoff pogués marxar, perquè és un dels jugadors que també té un caché alt, no?, dins de la plantilla, com deia el Joan, sí, i això faria que el Club Natació Terrassa pogués disposar d'aquests cèntims que s'estalvia en Michel per poder fitxar l'Iñaki Aguilar. O sigui, però o sigui, el fet de incorporar gent de categoria... No, dic que obris portes, ho dic per incorporar també, sí, de deixar però, sortir, no? Sí, jo crec que no és la política del Terrassa, jo crec que la política del Terrassa és pujar gent de la Pedrera i en aquest sentit jo crec que no canviarà. Vull dir, el fet de que quedin jugadors per a la situació econòmica del Sabadell lliures i que el Terrassa es pogués aprofitar d'aquesta situació, jo la descarto totalment. Una altra cosa, repeteixo, és que un home com el porter, que és una peça fonamental amb waterpolo, tingui un recanvi de garantia. Això sí que penso que és una aposta que el Terrassa farà. Sabrem alguna cosa properes hores, segurament, sí, no? Sí, segurament. Ja et dic, no... dies, però potser pot anar dies o pot anar hores. El club no s'ha pronunciat, tothom bueno, parla que al llarg de la setmana se sabrà. S'haurà de decidir, no? Sí, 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 evidentment. Tot apunta que si no hi ha cap canvi acabarà aterrant Iñaki Aguilar, però hem de veure la... com es posiciona o com es pronuncia el club si realment Michel Diakonoff accepta l'oferta nova aquesta d'Hongria. Bueno, suposo que ara tot està en les seves mans. Si Diakonoff accepta, el Natació haurà de moure fitxa, jo crec que tampoc l'haurà pressionat. Entenc que el Natació està content amb el seu rendiment, per tant, no? No serà una sortida, en tot cas, per darrere, tot el contrari, no? I recordem que no és la primera sortida de Diakonoff, que ja va sortir en una anterior etapa del Natació. Jo crec que tot depèn de la voluntat del jugador, del que vulgui fer. I havent-hi recanvi, doncs, ho deixo en les seves mans. Deixem el waterpolo, parlem d'altres novetats, no sé si n'hi ha pel que fa a futbol, pel que fa al Terrassa Futbol Club. Bueno, de moment les novetats són les que s'han produït fins ara, no? Hores d'ara s'estan produint contactes amb jugadors que són, en aquest cas, objectiu del Terrassa, però bueno, sembla que de moment no s'està avançant gaire, hi ha algun jugador de la grama que no s'ha avançat, finalment... Vivó, que també és un jugador que està a l'agenda del Terrassa i que és una aposta també de Miqui Carrillo, està per veure si finalment ve al Terrassa. I per altra banda, bueno, aquests jugadors joves que ha pogut veure també Miqui Carrillo durant aquests dies i en el partit d'ahir davant del Palau Solita, veurem a veure què decideix el tècnic, no? El que sembla que està molt proper a signar és Jaume, el jugador de la Unió Java aquí a Terrassa, que bueno, es va donar un temps perquè els pares estaven fora, però sembla que tot podria apuntar de que sigués o formés tàndem amb Ortega per defensar la porteria del Terrassa. I una altra possibilitat, perquè després de que Àlex Fernández finalment Ortega no... serà el porter del Terrassa la propera temporada. Sí, sí, a veure... Titular, parlo de... Està la posta totalment decidit. Jo crec que, no ho sé, aquí, hasta quin punt, hi havia una aposta per fitxar a Planxeria, però Planxeria finalment marxa al Sant Boi, amb el tècnic que hi havia al Rubí, que era Fernández, que se l'emporta allà, i Àlex Fernández ha renovat per al Sant Boià, i en aquest sentit podria haver-hi la possibilitat, s'està parlant molt, i és un jugador, jo personalment crec que és un, si no el millor jugador, el més regular de la passada temporada de la Unió Java aquí a Terrassa, que té molt de futur, que és Casasalles, que també podria ser un bon jugador per al Terrassa en el futur, no? Perquè estem parlant d'una plantilla que s'està fent jove. Jo no sé fins a quin punt Miqui Carrillo, o sigui... Massa això, jove. Bueno, clar, és juvenil. O sigui, sí que és veritat que ja han renovat alguns jugadors i s'han fitxat un parell de jugadors amb experiència, no? Fins i tot encara tenen que arribar un parell o tres més de jugadors amb experiència, com és el cas de Vivó, com podria ser... ara no recordo el seu nom, de la grama, en fi, una sèrie de jugadors que en aquest sentit tenen que ser una mica l'eix de l'equip, no? Però amb el que s'havia... Aquest eix al llarg d'una temporada amb lesions, sancions... I... Sí, no, el que s'havia pensat en quant a la porteria sembla que definitivament Ortega ha renovat per això, no? Perquè se li ha promès
que hi ha tota la confiança en ell perquè sigui el porter titular. Això s'ho tindrà que guanyar. Jaume no li posarà gens fàcil, i Ortega ja coneix a Jaume. És juvenil, té 18 anys, però mirem el del Celta, amb 17 anys s'ha fet amb la porteria. O sigui que això de l'edat jo crec que és un factor que no té que ser decisiu, no? Ni molt menys. I en aquest sentit, doncs, bueno, veurem a veure quina és la decisió que es pren també amb Javi González. Jordi Roca, pràcticament el club el dona per descartat, no perquè no el vulgui, sinó perquè no pot arribar a les pretensions del jugador, i el jugador està sol·licitat per diferents equips, i en aquest sentit crec que està molt complicat, no? I bueno, i veurem a veure tots aquests nanos, Iborra, Àngel, Beli, en fi, tota aquesta canalla que ha vingut, que està a prova, que venen d'equips juvenils de Divisió d'Honor i de Lliga Nacional, si algú d'aquests jugadors encaixa, com també podria ser algun dels jugadors que està a la plantilla del juvenil del Terrassa, no? Per al tema de jugadors ja més veteranos, bueno, s'està treballant, veurem a veure. Que tenen que vindre tres més o quatre? Segurament que sí, perquè tots coneixem a Miqui Carrillo. L'aposta de l'any passat no va ser precisament per la gent jove, ni molt menys. Però al final s'ha demostrat que la gent jove, quan va entrar, o sigui, van entrar amb força, i això és el que fa que la política del Terrassa vagi en una altra direcció de la que en principi volia implantar Miqui Carrillo. A banda d'altes o baixes, el Terrassa aquest cap de setmana ahir crec que va jugar un amistós al camp Solita, el seu centenari. Va guanyar 1-3 amb gols de Ramon, Juancho i Àngel. Àngel és aquest jugador que he dit del Badalona, de Lliga Nacional, que és un dels jugadors que està a prova. Juancho ja el coneixem, i l'altre has dit Ramon Suárez. No està fet el de Ramon Suárez, aquí hi ha un tira i afluixa. El club vol renovar-lo. És una decisió tècnica, per dir-ho d'alguna manera. És una decisió esportiva, o sigui, fins i tot estan molt properes el tema econòmic, o sigui, no té que ser un obstacle perquè... Però veurem a veure. Tots sabem que l'any passat Miqui Carrillo i Ramon Suárez no hi havia bona sintonia. Veurem a veure si finalment fan les paus, entre cometes, i Ramon Suárez, que crec que fins i tot és un comodín amb aquest equip, i aquest sí que pot aportar molta experiència i coneix la casa, o sigui, la casa pot ser una peça també que de cara a la propera temporada jo diria que important. Molt bé, anirem parlant en les properes setmanes de si hi ha més novetats. Deixem futbol. Parlem ara d'hoquei. Hem de parlar de la selecció espanyola d'hoquei herba, on, si la setmana passada parlàvem de l'equip masculí que també iniciava el seu estatge de preparació per aquesta World League, avui, dilluns, aquest dilluns, ho ha fet la selecció espanyola femenina al camp federatiu per preparar aquesta World League. Sí, per preparar aquesta tercera ronda. És la primera trobada de tot el grup, és a dir, expliquem, fins ara, des que va acabar la Copa de la Reina, les jugadores de Madrid, del País Basc, feien un estatge al CAR de Madrid, i les catalanes ho feien aquí, al Camp Federatiu, al CAR de Sant Cugat. El que passa que avui ha sigut el primer dia que s'ha pogut veure tota la plantilla, 20 jugadores, no 21, 20 jugadores, perquè la terrassenca Georgina Oliva finalment ha quedat descartada tant per aquesta concentració com per la World League per un motiu mèdic, segons ens han pogut comentar des de la mateixa Federació Espanyola, la qual cosa de les 7 terrassenques que hi havia només hi hauran 6, com aquesta jugadora que veiem, que és la Clàudia Comerma, que després escoltarem, per preparar doncs aquesta ronda de la World League. Recordem que la cita del femení serà a Londres del 22 al 30 de juny i tindrà com a rivals a Austràlia en el debut, Anglaterra i Sud-àfrica, és a dir, dos rivals a Austràlia i Anglaterra, que doni-do pel combinat d'Adrian Locke. Durant de dilluns fins a divendres s'entrenarà a la Gara, a les instal·lacions de la Gara, menys avui, que ho ha fet el camp federatiu al matí, i per les tardes, a 8:15, s'enfrontaran amb els equips juvenils de l'Atlètic, del Júnior i de la Gara. No han pogut trobar rival de selecció, no sé si per un tema econòmic, però no han pogut enfrontar-se amb una selecció per una miqueta mesurar força. Ho faran amb equips juvenils. Aquí veiem a les 6 terrassenques que estaran en aquesta convocatòria primera, perquè recordem que d'aquesta llista de 20, no de 21, de 20, n'han de quedar descartada dues, que serà divendres quan Adrian Locke decidirà quines dues jugadores no viatgen a Londres del 22 al 30 de juny.
De moment, és el que sabem, veurem què passa en aquests dies, que és el que ha dit Adrián Locabú, que vol veure a aquestes jugadores. Recordem que moltes d'elles juguen a l'estranger, no les ha pogut seguir perquè, clar, per un tema ja de no poder competir a la Lliga Espanyola, i vol veure com, més o menys com estan aquestes jugadores abans de decidir quines 18 viatgen a Londres. Precisament, en parlàvem la setmana passada també, que ningú, anava a dir, tant de bo, però que ningú esperi grans sorpreses, perquè això és una selecció que s'està fent. Sí, aquesta és una selecció que és molt jove. Molt jove. Tenim que comptar que, bueno, si mirem així per sobre, Mara Eugenia Guajardo és l'única veterana, perquè és que les demés estan a... bueno, tenim, per exemple, la Glòria Comenema, que en té 25 o 26. Possiblement sigui una de les veteranes. Exactament, exactament. Per tant, estem davant d'una selecció molt jove, que si tenim, clar, la classificació per al Mundial està complicada. En aquest cas, en el femení, segons ens han dit, no fa falta ser semifinalista com el masculí. Quedant fins i tot cinquè o sisè d'aquesta World League, podries anar... Però és complicat, és complicat. Tenen dos rivals forts al grup i, evidentment, el que volen fer és evitar a Argentina, en l'altre grup, que és el més potent. Per això ho dic, que, bueno, si tenen la sort, jo crec que serà un pas important. I després, els dos anys posteriors que queden per les Olimpiades, que és aquí on es tindrà que treballar, pot arribar una selecció ja feta per poder afrontar o, com a mínim, competir en una Olimpiada, no? Que fins ara estava molt complicat. Deixem, escoltem el tècnic de la selecció espanyola, Adrián Loc, i també una de les jugadores, una de les protagonistes, i Tarasenca, Glòria Comerma. Sí, creo que es un reto complicado y interesante a la vez. Creo que la ilusión que todo el mundo tiene, está claro, de clasificar por el Mundial, pero tenemos muy claro que va a ser muy duro. Con el hecho que ese es nuestro primer día juntos, la falta de preparación, la falta de días juntos, claro, lo complica más. Junto esto con el hecho de que los rivales tienen un alto nivel también, cual realmente es un reto importante, pero yo creo que con ilusión se puede enfrentar a este reto y darlo todo, y luego ya veremos lo que pasa. Tenemos a Australia y Inglaterra, que son ya dos equipos de los top 5 del mundo. Sudáfrica, que es un equipo complicado, que también ha competido en los Juegos Olímpicos en Londres, que es un equipo que entrena mucho, que están juntos mucho. Se juntan mucho y son rivales duros, pero también hay que mirar el otro grupo por cómo es el formato de la competición también, ya que los cruces van a ser los partidos importantes, pues es importante un poco ver un poco toda la competición, con lo cual tenemos el grupo, igual no tiene tanta importancia, claro, interesa intentar sacar resultados. Siempre es bueno jugar contra otras selecciones, sobre todo de alto nivel, porque ganas en experiencia y tenemos un grupo con una mezcla de gente con experiencia, de gente joven, y me gustaría poder ampliar esa experiencia de la gente joven, sobre todo en las concentraciones cuando tenemos más gente. Con lo cual, la verdad es que me hubiera gustado jugar contra otras selecciones aquí en vez de equipos juvenil masculino por este motivo. Por otro lado, el nivel de equipos aquí de Cataluña de juvenil masculino tendrá un ritmo muy alto, serán muy fuertes físicamente y eso también nos preparará muy bien por lo que nos viene en la ronda 3 con nivel de equipos contra quien tenemos que enfrentar, con lo cual nos va bien también. Uno cosa hubiera estado bien por un motivo, otro por otro. La ronda 2 yo ya creo que ya va a ser complicada. Vam tenir poc temps per entrenar i per preparar i ho vam notar. I ara, pues, una mica més del mateix, tenim poc temps per preparar tot juntes. Ara els rivals són de rànquing molt més alt i costarà, però bueno, estem aquí per intentar-ho i jo crec que si es fan bé les coses, doncs podrem aconseguir la classificació pel Mundial. Jo sempre penso que aquest format és una mica, a vegades, injust pels que queden primers de grup, sobretot, perquè llavors també te l'has de jugar amb els de l'altre grup, però bueno, jo crec que en el nostre cas ens beneficia i crec que si un altre cop si fem bé les coses tindrem l'oportunitat i sigui el cinquè o sisè, semifinals, el que sigui, jo crec que segur que tenim el moment per guanyar qualsevol equip i classificar-nos. Home, jo segurament si m'haig de creuar en algun moment m'agradaria creuar-me amb Itàlia, perquè suposo que només per rànquing és l'inferior, però bueno, jo crec que cada partit serà difícil, sigui Itàlia, sigui Argentina, sigui Xina, qui sigui, però bueno, s'ha de confiar que també és igual, sigui el rival que sigui, doncs li podem plantar cara i podem guanyar-lo, jo crec.
Les paraules del tècnic i també de Glòria Comerma. Deixem la femenina, si us sembla, parlem de la masculina, perquè si unes comencen, uns acaben. I és que l'equip masculí també, la selecció espanyola masculina d'hoquei herba, ha tancat aquesta preparació també per la World League. I ja també, a banda de parlar dels últims partits, l'últim partit que ha disputat, Joan, també hem de parlar de dos descartats, dos del Copegara, Vicent Ruiz i Ramon Romeu. Sí, aquestes imatges són del partit de dissabte contra Nova Zelanda, l'últim amistós, perquè la selecció ja es troba a Rotterdam per preparar aquesta cita de la World League. Aquí veiem, comentem els gols, el gol de Gavi davant als 8 minuts del primer temps, el jugador ex del Polo, entre altres equips, que aconseguia l'1-0. Va tenir moltes oportunitats la selecció espanyola per aconseguir més gols en la primera meitat. No va ser fins al segon temps quan van encarrilar la victòria. El 2-0 obra de Roc Oliva, el jugador de l'Amsterdam, ex de l'Etife, el 2-0 al minut de la represa. I el 3-0 també seria obra de Roc Oliva, que aprofita un altre mal refús del porter de Nova Zelanda. I al final el conjunt oceànic feia el 3-1 de penal córner. I com comentaves, David, doncs sí, després d'aquest partit, Salva Indurain, que feia els dos jugadors que quedaven descartats per la cita de Rotterdam, recordem que un era Santi Freixa perquè està lesionat, i els altres dos són Vicent Ruiz, per decisió tècnica, i Ramon Romeu, que ha demanat ell personalment no viatjar a Rotterdam per una qüestió familiar, i bé, ha considerat el tècnic Salva Indurain que també deixar-lo fora, perquè a petició del propi jugador, per un problema que ha tingut amb la familiar. I des d'aquí volem enviar una abraçada a tota la família, sobretot al Pep i al Ramon Romeu, per la mort del seu pare. Fins i tot l'altre dia es va guardar un minut de silenci en memòria del pare, i suposo que, donada aquesta circumstància, repeteixo que el jugador ha demanat no viatjar. Repeteixo, una força abraçada per tota la família. Recordem que Espanya debutarà divendres 14 contra França. A priori és el rival més fluix del grup, després vindran els forts, però a priori amb el més fluix que és França. No anem a Holanda, no? Aquest any? No anem a Holanda. Ni a Londres tampoc. No a Londres tampoc. Potser sí. Per cert, ja que parlem d'hoquei, recordem que el passat dissabte va tindre lloc l'assemblea extraordinària de la Real Federació Espanyola d'Hoquei. No hi ha grans canvis de tot el que es va proposar... No van arribar a les mans, anaves a dir, però... No, del que es va proposar la comissió delegada ara fa qüestió d'un mes i pico, no? El que sí ja podem avançar és que la propera Copa del Rei i de la Reina es disputarà el 16 de març, quan acabi la primera volta de la Lliga, a les instal·lacions del Club de Campo de Madrid. Tant la Copa del Rei com de la Reina es jugaran totes dues plegades. I per altra banda, la Lliga tornarà una mica a aquell format de play-off dels quatre primers i s'ha acabat el bròquil. O sigui, tantes voltes, sis, els altres sis... O sigui, els quatre primers, tant en categoria masculina com en femenina, Lliga faran regular, el play-off. I després els quatre primers un play-off. Quatre play-off, sí. Molt bé. Parlem també d'hoquei, però en aquest cas del torneig de hoquei solidari que es va celebrar aquest cap de setmana a les instal·lacions de l'Atlètic. Més de 1.100 persones hi van passar al llarg del cap de setmana. Dic al llarg del cap de setmana perquè havia de ser dissabte, la pluja va fer que suspenguessin la majoria d'activitats i es va traslladar tot, pràcticament tot, el diumenge. Sí, com tu molt bé dius, dissabte aquesta tempesta que doncs, va arribar a Terrassa, tota la comarca, va fer que les primeres activitats es poguessin fer, com la cursa i això, però la resta es van suspendre. I com veiem imatges d'ahir diumenge, amb pàdel, amb tenis, amb bicicleta estàtica, amb spinning, es va poder fer. I el més important, es va recollir 30.000 euros, més de 30.000 euros. En un dia, està molt bé això. Entre inscripcions, després el que es va poder consumir, el Viles, a la tòmbola, és a dir, molt bé, de cara, recordem, a finançar projectes solidaris de diferents entitats de Terrassa. Escoltem a Ivan Morillo, el secretari d'aquest torneig, i també la directora, Carme Mas, que feien aquesta valoració d'aquesta cinquena edició del Torneig Solidari d'Hoquei. Doncs mira, el dia nostre era ahir, que era 8 de juny, però realment per les condicions del temps va ser impossible i vam decidir doncs, anul·lar-ho, perquè de fet l'únic que vam poder fer és la cursa i la caminada, sota unes condicions, la veritat, dures, però realment s'ha de valorar el seu esforç. I la resta havia iniciat el pàdel i el hoquei, però era inviable, i llavors avui hem tornat a fer exactament tot, amb els mateixos horaris, fins i tot hem donat l'oportunitat que la cursa, qui vulgui, la podia tornar a fer,
i doncs, ja han hagut més de 20 valents que la tornen a fer. És que la valorem molt positivament. Aquest any hem tornat a batre rècord d'inscripcions, la gent s'ha tornat a apuntar a totes les competicions i s'han omplert totes les competicions, per tant la valorem però molt positivament. I més, que ja ho hem comentat en algun moment, en uns moments doncs, que tampoc és fàcil per les famílies fer aquesta despesa en un dia com avui. Les paraules de Carme Mas i també d'Ibà Morcillo, sembla que és el nom correcte del secretari del torneig de hockey solidari. Per acabar, parlem de l'atletisme, de Jaume Leiva, que aquesta setmana es disputava el campionat d'Espanya de mitja marató. Ell defensava títol, no ha pogut revalidar el títol, però home, un bronze, que està més que bé. Sí, 1 hora, 4 minuts, 35 segons en aquesta competició que es va celebrar a Albacete. El temps ja em sembla espectacular. Home, no és la seva millor marca personal i té 1:03:30. Ni la teva ni la meva, juntes. Però el més important és aquest bronze per a Jaume Leiva, atès la entitat dels seus rivals, és a dir, Ayan Landassem, que ha aconseguit el títol, i després segon ha sigut Javi Guerra, que és el campió d'Espanya de marató. Vull dir que darrere d'Ayan Landassem, el gran favorit, i de Javi Guerra, tercer en aquest campionat d'Espanya de mitja marató, està pel Jaume Leiva. Per cert, el Jaume Leiva ens ha dit, o ens va dir l'altre dia, que si tot va bé, correrà la cursa de Festa Major de Terrassa. Sí? Bueno, doncs... Diu que vol participar a la cursa de la seva ciutat. Vull dir, molt bé, molt bé. Jo no sé si córrela perquè llavors et deixen ridícul, sí, no? Sí. Tu m'han dit que sí, Joan, ja veurem. Ja veurem. Àngel, gràcies, Joan, fins a la propera setmana. Vinga. Fins dilluns que ve. Nosaltres ens deixem aquí, que vagi bé. Bona setmana.